Les funcions lineals. Les funcions lineals tenen la forma i igual a per x més b. X no va amb un exponent diferent a 1, si no, no serien línies rectes. L'A ens indica el pendent, el B és l'ordenada en l'origen. L'ordenada en l'origen és el punt en què la recta passa per l'eix vertical. I A, el número que acompanya la X, és el pendent. O sigui, quantes unitats puja o baixa la recta cada cop que ens movem una unitat a la dreta. El primer exemple és x més 2 o 2 més x, és igual això. L'ordenada de l'origen és 2, o sigui, talla l'eix de les i's en el punt 2 i cada cop que ens movem una unitat a la dreta augmenta una unitat. En aquest exemple és 1 menys 3x. L'ordenada en l'origen és 1 i el pendent és menys 3x, per això baixa la recta. Cada unitat que ens movem a la dreta baixa 3 unitats. El següent exemple és i igual a x. Com veiem, no té ordenada a l'origen. L'ordenada a l'origen és 0 i el pendent és 1. Quan x no té número, és 1. Aquí és l'oposat, i igual a menys x. El pendent és menys 1, perdó. Cada cop que ens movem una vegada a la dreta, disminueix una unitat. L'ordenada a l'origen és 0. El següent exemple és i igual a menys 5 menys x. L'ordenada en l'origen és menys 5 i el pendent és menys 1. O sigui, comença a menys 5 i cada cop que ens movem una unitat a la dreta baixa una unitat perquè el pendent és menys 1. El pendent és la recta puja o baixa en funció del signe del pendent. Més puja la recta, menys baixa. Aquí veiem més detalladament que en el punt 0 x és menys 5. En el punt 1 x i és menys 1. En el punt 2 de les x i és menys 2. El següent exemple és 4 més 6x. L'origen és 4. O sigui, passa per l'eix 4. I cada cop que ens movem a la dreta augmenta 6x. Aquí hem mogut l'escala ens mostra que cada quadre són 2. Per això veiem que mig quadre augmenta, passa de 4 a 10. I al final del quadre, quan la unitat és 2, les x són 16. Com resum, podem dir que si el signe que acompanya la B és positiu, puja la recta, si baixa és negatiu. Ara veiem les expressions tipus i igual a A, per exemple, i igual a 2 o i igual a menys 5. Què passa aquí? Que només tenim la constant. No hi ha pendent. Si no hi ha pendent és que la recta sempre és la mateixa. Sempre és igual a 2 en el primer exemple, i igual a 8 en el segon exemple. Totes són rectes horitzontals. Són expressions i igual a un número. L'últim exemple és i igual a menys 2. La recta passa tota l'estona, independentment del que valgui la x, és menys 2 de les i's. Ara, les expressions com x igual a també són constants perquè no tenen pendent. La pendent és 0. Tenen el mateix valor independentment de quin valor tingui i. O sigui, sempre és una recta vertical. Sempre serà aquell valor. El primer exemple era menys 2, ara és x igual a 6. Doncs és una recta vertical